Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell sortirà a pescar a Carrotjos en Andreu Sureda, capità de la selecció espanyola de pesca submarina. La gent se pensa que és fàcil, però ho podríem comparar a el que avui en dia fan a la televisió, que és el Gran Hermano. I jo sempre dic que és un Gran Hermano en petit, perquè... Fa mal de controlar quan són tots junts. Mare de Déu. Passaran una jornada ben entretinguda. I quin serà? Quin monstru. Mare de Déu. Va, ser Renot. En 4 o 5 d'aquests... Ja ens soparíem, eh? Cari, cari, poden sopar a la família sencera, oi? I faran bones captures. Mira, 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 mira ara com es tira. Ara ja sí que tenim el sopar. El te deixaré agafar perquè passis gust. Un carroi ben guapo. En Manolo Barahona coneixerà en Jaume Joan i el seu fill Josep, dos enamorats de la mar. Quan era petitó ja el volia anar a pescar, ja volia anar a marxa... Jo vol fer amb la gran. Jo vull ser capità de barco. Què te pareix? No sortim. Pescaran Roquer per la badia de Pollença. Tira, Manolo, que ve peix, tia. Fermina, però has de fer dobletes. Hola, què t'apareix? Patró, ja s'anima. I acabaran cuinant un arròs a bord. Aquí li pot tot el quilot. Manolo, ara que m'ho havia de bastar. Sí. En Tomeu Orell sortirà d'excursió pel camí dels Pintors amb una colla d'aficionats a la fotografia i a la natura. Sortiu molt sovint. Cada diumenge se sol sortir. Jo m'agrada estar molt... Així, en marxa, no? Activa. En marxa, activa, perquè ho som. Coneixerem en Miquel Retxe, un pintor expert en paisatges. Aquí no és difícil inspirar-se perquè és un lloc privilegiat. I gaudirem d'un entorn fantàstic. Arribam en el punt emblemàtic de l'excursió, el Coll dels Blancs. I un dels punts més fotografiats aquí, no? Sense cap dubte. I en veurem més de còdols. I també aprendrem a cuinar gambes a la flama amb algues i aire de cítrics. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou gent de la mar. Avui som en el Barcaret i he quedat amb un gran amic meu, en Andreu Sureda, que és capità de la selecció espanyola de pesca submarina i recentment ha fet campió del món. Avui mos ho contarà. Hem quedat amb ell per agafar un quant de carrotjos i celebrar aquesta victòria. Andreu, bon dia. Ui, brigant. Bon dia. Fa temps que no mos veiem. Sí, que fa temps. No mos coneixem. No. Què tal? Bé, estupendo. Bon temps per allò. Sembla que sí. Però, què venim a fer, submarina? No, submarina no. Jo ja pesqui en canyeta. Submarina està fora de l'aigua, Andreu. Ja li poden llevar. Bé, jo he dut el traje per si un cas. Ah, sí? Bueno, jo no me tiraré. Te pareix que hi farem dos peixos, no? Per fer sopar. I jo crec que qualcun en farem, amb el bo que ets tu. Sí, jo. I jo som bon aprenent. Jo d'això de canya no... Sí, quin saps, ja t'he vist jo amb batxil de vegades. Bé, i doncs... Anem tirant la barca. Sí, perquè si no comen de tirar la barca no... Quan ets tu la guany jo, no ho feim. Pots comptar tu. Com us ha dit Andreu, és capità i seleccionador de l'equip espanyol de pesca submarina. Andreu, què suposa per tu aquest càrrec? És un orgull, evidentment. Claro. Perquè per jo aconseguir estar de seleccionador de l'esport que més estim en aquest món és molt important en el mateix temps que gratificant. Però quant d'any fa que ho veig ara? Em pareix que ja deu fer... de 10 anys o una cosa així. Primer vaig començar com a capità i passat un parell de viatges que varen fer a Noruega, a un campionat internacional, després m'ho varen proposar pel seleccionador nacional i t'he dit, més o manco deu fer uns 10 anys. I durant aquests 10 anys ho has guanyat quasi tot, no? La veritat, bé, no ho he guanyat jo, ho han guanyat els atlots. Els atlots, sí, sí. Jo l'únic que he fet és acompanyar-los i... I dirigir. I dirigir. És molt important, eh? Sí, és difícil. La gent se pensa que és fàcil, però ho podríem comparar, i tu ho saps ben bé, a el que avui en dia fan a la televisió, que és el Gran Hermano. I jo sempre dic que és un Gran Hermano en petit, perquè... Fa mal de controlar quan són tots junts. Mare de Déu. I quan a ti te'ls has guanyat des d'aquest capità? Des que som capità, tret del Mundial de Grècia de fa dos anys o tres, tot. Hem guanyat tot. Hem fet primer... Campeón d'Europa per equips i campeón mundial per equips cada vegada. Consecutiu d'Europa,
des de 2011, no, per dir, consecutivament. Sí. Actualment, el que procuram des del Comitè Nacional és intentar que només sigui un equip, encara que hi hagi tres titulars, però que sigui un equip real. Fer pinya entre tots. I crec que s'ha aconseguit. Nosaltres érem tres gall dins d'un galliner. Crec que sí. I m'ho pegàvem guina batada des del moment de l'any. Però tenim bona amistat encara, sí, amb Albert i amb Minya. La competició du això. Claro. La competició és màxima rivalitat dins Saigo i quan surt de Saigo... Quan t'ha acabat tot, a fer qualque cerveseta i a disfrutar. Bueno, vinga, Andreu, anem a pescar i després ja mos contaràs com va ser aquesta eixida. A Sagres, aquí on jo hi vaig fer campament d'Europa, que vosaltres vaig fer campament del món. Molt bé. Anem cap allà. Anem-hi. Som en Esport de Pallensa i avui coneixerem en Jaume Joan i el seu fill Josep, dos enamorats de la mà. Sortirem en el seu llut a fer una pescadeta i de lo que hi fem, farem un bon dinar a bordó. Bon dia, Jaume. Bon dia. Bon dia, Josep. Bon dia. Com anem? Va bé, i vostè? Què és això, vostè? Bueno, hombre, sempre en cortesia. Quin pla tenim avui? De primer anem a fer un poquet de peix de roquer. Mirem quatre baquetes... Ja ho tenim tot preparat. Ja ho tenim tot preparat. I anem a fer quatre serrans, anem fins a punta de vent, a lo millor, un poc per allà, veurem ens ja la murta, veurem si ja fem un poquet de pell, només que me'l basti per fer un arròs. Bé, va, bé. Eh? I si ets dos el jefe de llum. Ell, sempre ell. Sí. Bueno, anem a cercar... Ell paia. Sí, jo sóc el mador i... Sí. Però jo què sé... I el capità és ell, sí. Però bueno... Què vos pareix aquestes torrentades que han vengut cap a la mà? Aquí dins la bahia han afectat bastant. De fet, encara hi ha moltes restes i hi ha molt d'afany. Vull dir, el que és un peix d'aquí a prop, se n'ha hagut d'anar. Vull dir, aquí hi ha poca cosa. Encara un dia que hi ha un poquín de la mar remoguda, tot d'una torna a saltar ofany i tornes a veure pràcticament mitja bahia marrón. Vull dir, això suposo que tardarà un temps perquè en va treure molta, molta. I fa anys, i canyes, i troins, i encara hi ha unes muntanyes que fa por. Què fem? Partim i d'oi. A la vinga. Com ho podem anar? Com voleu. Està bé. Molt bé. Au. Llibre. Família, me vau explicar de on vos ve aquestes llanes tan rabioses de la mà. Aquestes llanes crec que mos venen... Jo m'ha saltat dues generacions. Ah, sí? Almenys, perquè el meu per dins... Què dius? El meu per dins ho eren, mariners, i tios. Però jo, ni mon pare ni jo, tampoc no eren de massa d'estar per la mà. Això mos agradava, però tampoc no era una obsessió. El problema va ser quan vaig tenir en Josep, que tenia ja 3 anys, i ja mos donava llàstic, que el volia anar a pescar, que el volia anar a barca... I sempre estàvem igual, i li deia, quan era petitó ja... Què vol fer amb la gran? Jo vull ser capità de barco. I d'aquí no en sortíem. I, claro, pues, tant me va inflar que me vaig arribar i vaig treure carnet de patronillo i ja fa 25 anys, per la qual ja sempre tenia 20 anys, també, per aquí enmig. El dir va ser ell que te va fer... Sí, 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 sí. I em fa l'afició. Sí, ell. Ell va començar i tant jo com la meva dona mos encanta sortir, sobretot, i fem-nos una setmana o dues de vacances, si podem, a l'estiu, i anem on... Sí, anem a fer una volteta, o anem fins a Menorca, o anem a fer una volteta a Mallorca. Josep, i tu què dius amb això? Te va costar molt convèncer ton pare per ficar-lo més a la mà? Jo havia de cercar qualque afició per ells per tenir-los entretenguts. I, no vaig i això pues, m'ha pareixer bona idea, i així pues, el he tingut ben entretengut durant 25 anys. Sí. Molt bé, molt bé, Josep. Sí, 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 sobretot això. Sí. Avui farem una excursió pel camí dels Pintors, a la costa d'Edea. Anirem amb un grup d'aficionats a la fotografia i apassionat per la natura. Però abans coneixerem en Miquel Retxe, un pintor expert en plasmar els paisatges a la seva obra. Bon dia, Miquel. Com va això? Bon dia.
què tal? Què tal? Vale, que ja estàs esporat a la feina, no? Aquí. Aquest quadre ja és de Quer Rodau, no? L'has començat a pintar aquí. Sí, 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 això és la segona sessió que li faig. Aquest té una, més tard la llum ja serà més aquesta, he començat una mica prest avui, més tard serà llum de migdia tarda, que és quan l'acabaré avui, segurament. O sigui que has d'estar pendent de l'hora adequada per, sí, per seguir pintant. Sí, jo ara començo abans de l'hora que hi haurà aquesta llum, perquè ja estàs esperant. L'estic esperant i en aquell moment és quan ja miraré de fer els tocs adequats. Ah, Miquel, i tu des de quan te veig amb ocasió de pintar? Pràcticament vaig néixer amb un pinzell. Des de sempre, no? Des de així de petit, que me'n recordo, sempre m'ha agradat molt dibuixar i pintar. Sempre has estat en actiu, i doncs la pintura? Sempre has pintat? Sí, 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 sí. Bueno, porto la sang. I totes les teves obres, Miquel, estan relacionades amb els paisatges i amb la mà? O en tema diferents? No, no, no. Faig tema molt variat. Per variat. Faig figura, faig retrat i... I molt, molt paisatge, perquè m'agrada molt. No només el fet de pintar, sinó disfrutar també el paisatge. I m'imagino ja que deu tenir molt de quadres fets, no? Ja deu haver perdut descompte. Bueno, sí, es compten per mils, ara. No t'has aturat mai de pintar? Pràcticament no. Aquí no és difícil inspirar-se, perquè és un lloc privilegiat. O sigui, miris per on miris, és un lloc, sempre trobes un lloc òptim per pintar, per aquí, no? Perquè nosaltres avui hem de fer una excursió amb un grup d'amics fotògrafs, aficionats, que se diu Es que mires pintors. Sí, sí, sí. Que me pot xerrar, tu, això, deu conèixer. És el posto, com a pintor. És el posto adequat per fer una excursió, perquè realment és... Bé, Mallorca és maca des de qualsevol punt de vista, no? Però aquest és conegut com la milla dels pintors, no? I per què? De bon li ve aquest nom? Bueno, possiblement perquè deu fer més o menys una milla, però... Però, sobretot, perquè és un lloc triat per molts pintors. Des de fa molt de temps. Dels d'aquí i dels visitants, també, perquè és d'una bellesa especial. Perquè tu, Miquel, tens qualque obra plasmada dels paisatges dels camins pintors? Tinc més de l'altre costat. Aquí és realment on comença aquesta ruta. Comença aquí, no? I acaba a Lluc el Cari. Jo la tinc feta més des de Lluc el Cari cap aquí. Es veuen els godolls blancs i... I hi ha molt, està ple de raconets, i si feu la ruta ara, ho veureu, està ple de raconets amb unes aigües transparentes, i en fi, és una bellesa autèntica, eh? Clar, és que aprofites per fer excursió i per pintar. Sí, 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 pràcticament és així. Bé, Miquel, no tens res més, te deixo seguir acabant el quadre, i me'n vaig que m'esperen aquest grup d'aficionats a la fotografia per començar l'excursió. Ah, molt bé. Aquesta dels camins pintors. Segur que disfrutareu, perquè el puesto el requereix, eh? Vinga, gràcies per tot. Ha sigut un plaer, eh? I fins a l'altre, igualment. Adéu. Tu, Andreu, què passa? No poses plomates perquè t'he d'agafar allò fresca, no? No, tu agafes les plomates, me'ls amapastes i jo agafaré el carrotge. No és tan bo. Home, jo poso plomates per no haver de pagar sesca, perquè així si agafes dos sorells i pots fer llesques, i és que s'obren, frites també tan bons. Que bon. I els serraners, i si agafes serrans per poder fer un arrossat després. A més, que fas propaganda, que saps cuinar, i no en tens ni idea. No en tens ni idea. Tu sí que en saps. Andreu, aquí no ho veus, és un gran cuiner. Amb això intentarem agafar algun sorell, i se van de baix un plom amb un popet. Sense pensar que això és molt fàcil, però... Sí. Però no ho és. Mare meva. Perquè el carrany no és un peix que neix, és un peix que està en el fons, i pegat en un despuest damunt la pedra. N'has de fer d'hores. N'has de fer un bon aparato, i has de saber col·locar la barca i tot. I se fan molt de ceros, saps? Però molts. Pots tirar. Sí, arria-li, allò que et tiraré davant, tira. Com és dur, serrans? Bona feina. Frites són ben bons. M'encanten. Ben frites. Oli molt calent i saladets. No, mira, mare d'en Fos. Dues mares d'en Fos i un serrà. El serrà el gordant, però. Això sí que mare d'en Fos, eh? No, aquest és el moll, sempre. Com que veig que aquí hi ha una mica d'oratge i no te va bé, s'acorda, per mi canviaran de puest. No me va bé. No te va bé, tu. No, no. Jo he agafat un serrà. I jo també. I tu també. No l'he agafat en sa mà. Sí, ja t'he dit. Andreu i jo apareixem un matrimoni, que l'estem arruarellant. Vinga, dali, dali, que no me xerres. Ja hem arribat a puesto i ara aquí hi ha més oratge del que mos pensàvem. Però bueno, mos hem esquitat, tot un desastre, però anirà bé. En Andreu aguanta la barca perquè hi ha un poc més de vent. I té de saber que any és desmuntada. I ha vist sorells aquí i vol que jo engafi. Que és un serrà. No ho sé, però se troba baix i goza un pop. Duc un serrà.
fer-me venir a pescar per agafar serrans... No, tu. Me dues aquí a pedres d'aquestes teves xungues. Però si aquesta la me vares donar tu. Aquesta no te la vaig donar jo, hombre. Però un serrà, eh? També me dues puestos que hi ha serrans, Andreu. Aquest serrà ja val la pena, però... Veritat, estirà bo. Per mi, ara ja pull qualque cosa, Pedro. Ja era hora que agafes algo per aquí. Però està segur... Fa l'ou de vermell, això. Fa l'ou de vermell. Vermell. Ah, duc un serranet per mi. És normal que agafes alguna perquè fins ara no hi havia fet res. Aquest vent mos està fent la punyeta, avui. Res, ara anirà bé. Però en què va, comptarem, sí. Eh? Sí. Ara. Buah, quin serrà. Quin monstru. Mare de Déu. Va, serranot. En 4 o 5 d'aquests ja ens soparíem, eh? Cari, poden sopar a la família sencera, no? Sí, però serran només, Andreu. Guapo, aquest serrà, eh? Ben, si mos afluixa una mica el vent. Sí. I podem... Anirà bé. No m'ha acabat de començar. Ni la xiqueta. Em feu quatre encalades, que vols? També no vols fer més. Vinga, Pedrito, ara s'ha acabat. Ja està bé, només pesques tu. Ara m'aguantes tu la barca i miraré jo si agafo un peix. Això ara ja va en sèrio, Andreu. Ara m'he posat jo en els mandos. Ara anirà. I veuràs. Au, tira. Au, tira. Talment. Vinga. Que roig un peix sedentari, si no el tiram el menjar davant la boca, no... I amb aquest vent que fa, no és fàcil, Andreu. El mal de fer aguantar damunt. Jo et toquen, però. Au. Que roig? No ho sé. No se mou. No, veus un pop. Això és un pop. Si és un pop, te mullarà tot antes d'arribar. Bueno, de vegades. De vegades, clar, per una pata, no. És un pes, ja diria que és un pop. Què t'he dit? Ho deixem anar o no? Claro, mira, ja se n'ha anat. Primera, que era molt petit, i segona, que quan venim en els carros rojos, venim en els carros rojos, no, no? Hombre, claro, però de vegades, quan no engafes, te'n penedeixes de no valor agafat per fer un popet en sabó. Ara estem arribant a la punta del vent, ara menys agafant per allí i proposo un pot de quatre serrans i un pot de peix variat, si estan per pillar. Però sap greu començar a treure canyes i coses i començarem a preparar eines. Molt bé, Josep. Té ajudar o no importa, Josep? No, que faim feinos joves. El que estic veient és la sonda. Sí. Tot allò és peix. Tot allò és peix, sí. Allò és una... Allà, el que hi ha baix, és una taqueta de peix que està ara bastant actiu, pareix. I el que tenim alt és peix de vol. Ah, punyetes. Intenta, suposo, d'ho intentar... Pecoretes, venols... Sí, algú... I amb memòria, sí. Qualque llampuia perduda. N'hi ha hagut espolles, en guany, per aquí, de llampuies, eh? No ha estat. No. Verderols sí que n'hi ha hagut molts. Veig que teniu calamar de Patagonia i... Sí, he duit també pollet de gambeta pelada. Ah, gamba pelada? Sí, dic almenys. No hi havia langostino? No hi havia langostino avui. Ja puc mullar? Ja pot mullar, eh? Jo mullarem en aquesta altra, vam si uns als altres en feia qualcuna. Puxarem bé, ja ho veuràs. Sí. Per mi ja hi són, et veus? Que adéu, Jaume. Sí, no. Op. Hauràs de pallar el cafè, tu, idò. Bueno, el pallaré, idò. Perquè au, el primer ha de pallar el cafè. És molt espantosa, aquesta llanca. Pareixer de tot el món. No, comencem perquè pareix molt espantosa. No. Un serranet. Un serranet. I tenia raó, allò que era molt espantosa. Sí. Ja t'he dit jo que era molt espantosa, aquesta llanca. Au, ja en tenim una. Oleta Saranya. Ala, què ho veus? El pare i el fill, que ja veiaven de si pescarem o no pescarem. Ja n'han tret un cada un. Ara ho veurem jo. Ah, si ara me toca jo, se doble i molt, oi? Falta cosa, eh? Segur. Sí, te preocupis. De 10 hi ha 9, més normal que duc el plom. El plom sempre ho veurà. Jo que tenia més coratge que vosaltres, me catxo el nena, i ja m'ho heu tret un cada un. El Júnior, una aranya. Bon brau. No ho sé, això ha tornat molt jutger. Va ple d'estia. Està ple d'estia. Jaume, mana. I tot aquest peix que ja farem aquí, que fa comptes cuinar? Sí, farem una mica d'arrosset de peix. Com una... Doncs ja farem, un colla de brau. Una mica, només. Ah, una mica, bastament. Ah.
Ei, són, ei són. Josep, vius? Ei són, ei són, ei són. A tu em vol pujar dos? Jo, tots aquí que havien. Aquell ja pesa un poc més, eh? Au. Jo crec que qualque cosa durem, sí. El gros que és, guapo, guapo. Jo ja he complit. Bou, jo el de tot de dos en dos, al meu. Oh, quina cal aquest, bruto! Cala, Manolo. Quina cal, esteu fill, millor. Doncs més, si va bé, omplirem un poc aviat. Bona pesquera, mestre. Manolo, què dius? Peix i bota. Mare de Déu. Això és on serà que compten ja, eh? Oh, oh. El millor en podrem fer un parell de frita davant, davant. També. Bon dia. Has esput... Com anem? Com anem? Com va això? Com estàs? Què? Ja m'esteu esperant, Paipa? Pot ser. Bé, la podem partir molt. Però per abans me podria dir, mem, que vos deia vosaltres. Bueno, el nostre grup és Vive Paisajes i Costumbres de Mallorca. Som un grup de fotografia que fa excursions. No un grup d'excursió que fa fotos. Va. I entonces, des de fa 3 anys, el nostre grup va néixer... I van néixer 70 membres i avui estem amb uns 26.000, més o menys. 26.000? 26.000, sí. Però arreu de molt de llocs, de llocs diferents? O... Bueno, doncs pues, te diré que estem dins 99 països. Diferents? Oh. Diferents, sí, sí. I aquesta excursió que farem avui ja l'heu fet a vosaltres abans? Nosaltres l'hem fet ja un parell de vegades, però també la podríem fer 10 vegades més, perquè és una excursió tan guapa que... I cada pic i nau trobava un... coses distintes. Coses diferents. Roques fantàstiques i d'aigües cristal·lines de les més estimades de Mallorca. Aquí, com veus, pues, aquí tenim les dues puntes rocoses que... Més carismàtiques de cada dia, més no? Carismàtiques, sí. Bé, Joan, jo tinc ganes de començar, ja que no he fet cap pic jo en aquesta excursió. Pues si t'apareix, jo marcaré el camí, perquè nosaltres ja tenim ganes de començar. Exacte, vinga. Vinga. Hem de voltar per aquí, eh? Hem d'anar per aquí? Sí. Això és el camí. A lo millor és un poquet més pesadet, aquest. Però sempre està marcat, el camí? El camí sempre està marcat. No, hem d'anar per damunt. I, a més, és bon camí sense cap peligre, no? Aquí hi ha una esplanada molt guapa, que farem una foto en el grup, si vols pareix. Vinga, posa't molt guapos i... a dalt, eh? Volem expressivitat, per favor. Que aquest grup nostre... Tu ets el ministre del grup, no? Amb en sí, Joan, sí, juntament amb en Joan. Sí, sí, soy el I quina funció tens tu en el grup? La mia és més de ser de guia d'excursiones. Uh-huh. Juan se ocupa més de la pàgina. De la fotografia? Jo de también, la pàgina Facebook? De la pàgina de Facebook, sí. Ja hace mucho tiempo que eres aficionada a la fotografia. La fotografia, no. La verdad que empezamos hace 5 años, que es cuando llego a Mallorca, ¿no? Tú llevas 5 años aquí en Mallorca. Sí, en Mallorca, sí. Uh-huh. Y tenemos la misma afición los dos, pues como salimos y nos gustaba la... Hemos empezado con una cámara pequeñita y al final... O sea, empezasteis vosotros dos solos. Sí, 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 sí. A Dani y Alay, ¿cómo os organizáis vosotros por quedar en esos fotógrafos y pues, excursionistas? Sí, para quedar organizamos un evento y a través del Messenger la gente se apunta. Es más para la logística de coches, para que todos entran, ¿no? Pueden llegar. ¿Y no siempre sois gente conocida? No, no, cada vez... bueno, hay algunos que gente vienen nueva, ¿no? Siempre, pero muchos no. Pero acaba de la excursión ya es como de la familia, como si fuera desde hace tiempo. Bé, Joan, i ara per què has decidit tornar-te aquí, fer una foto? Hombre, perquè... Per grup o per paisatge, per tot? És un paisatge molt guapo i és emblemàtic, el còdol del mig, també per coi aquestes cases tan guapes que adornen el paisatge, no? És que nosaltres som un grup bastant animat. Pues, tomeu aquí, arribam en el punt emblemàtic de l'excursió, un dels punts més emblemàtics.
Aquests són els còdols blancs. Aquí han fet una quantitat de quadros... I no sé des punt més fotografiats aquí, no? I retratats. Sense cap dubte. I en veurem més de còdols, mentre anem caminant, que l'excursió mos durà... Encara aquest camí que hem de fer sempre va vorejant la mà, no? Sí, exacte. I com veus, pues, aquí arribam allà, tens en el fondo aquesta punta tan guapa que se diu la punta de Soia. Meu, què cony? Bon anam. Em vol a tu, Joan. Perquè aquesta excursió també té el seu reto, sí, sí, sí. Home. Som a Platges de Muro i anem a cuinar gambes a la flama amb algues i aire de cítrics. Avui farem unes gambes vermelles d'aquí de Mallorca, que és un plat molt bo que hem fet en exposició en guany, que ha tingut molt d'èxit, i anirà acompanyat d'un gel d'espirulina i un de pomelo, i amb un aire de cítrics. Ara us mostraré com feien les gambes aquí en exposició, per aprofitar bé la gamba, ja que és un producte molt bo d'aquí de la nostra terra, i volem aprofitar tot i que tingui l'essència forta de la gamba. Aquesta part que estic tallant és molt delicada perquè no volem que surti tot el suc de la gamba, ja que és un producte bo i que si tallem massa fort les patates sortirà tot el suc, que és el més bo de la gamba. Tota aquesta part després us mostraré com s'ha d'anar fregint. Aquesta recepta jo la vaig aprendre quan vaig estar en el celler Can Roca a Girona i fèiem un plat amb això. Em va aparèixer molt interessant perquè el concepte era aquest, aprofitar el millor del producte. Ja que és un producte bastant car, hem d'aprofitar el màxim d'aquest producte per estalviar i que sigui millor. Des de molt petit sempre em va agradar cuinar. Des dels 4 anys ja vaig començar a fer els meus plats i bueno, els meus sàndwiches i em va començar ja un hobby i vaig començar a fer a casa meva, tot volia fer sempre jo el tema de menjar per ma mare, per tothom, perquè m'ho volia aprendre i fer-lo jo. Vaig començar a viatjar per Espanya, vaig anar per el País Basc, vaig estar un any, després un altre any a Sant Sebastián, vaig anar a Girona, un altre 6 mesos, vaig estar a Tòquio. La veritat que van ser uns 3-4 anys sense aturar de viatjar, me va donar molt de coneixement. Ara separant les cametes de la gamba, per deixar-les preparades, per dur-les a la freïdora i fregir-les i donar-li un toc molt cruixent a la gamba. Si no voleu fer les patates fregides, el que podeu fer és aprofitar totes les closques de la gamba per fer brous, per fer el que vulgueu, per potenciar el sabor de la gamba o qualsevol paella. La gamba és un producte que s'ha d'aprofitar tot. Vale, aquí estem enfarinant les pates de la gamba, que les passarem per trisol i farina. Trisol és una farina de maïs, que per donar encara un toc més cruixent a aquestes pates de la gamba. Ara ja que deixen de treure, diguéssim, aigua, ja les podem treure i que se vagin aixugant del paper per treure l'excés d'oli que duen. Ara farem un gel d'espirulina i algues, ¿vale?, per potenciar el sabor de la gamba. L'espirulina és un microalga que té molt de sabor a la mà i després aquí és un puré que feim nosaltres d'algues, amb còdium, ensalada de wakame, i ho trituram tot i fem aquest puré. Aquí ficàvem uns 500 grams d'aigua, primer de tot. Posàvem una cuillerada gran del nostre puré d'algues, una cuillerada més o manco d'espirulina. El producte principal per fer aquest gel és l'agar, que també se troba molt fàcilment a moltes tendes avui en dia per tema de reposteria. I ara el durem a la planxa per bollir, perquè quan agafa el color és quan reacciona a fer-se color. Refredarem 3 hores i la passarem per un robot de cuina. I després d'aquest procés de triturar-lo tot, ens quedarà un gel amb aquesta textura. Aquí tenim el suc de pomelo. Farem el mateix procés que hem fet abans, amb el pomelo, gelificar-lo, que tenim aquesta textura, i un gel d'algues. Per al nostre plat tindrem dos tipus de gels, d'algues i de pomelo. Aquí què més tenim? Tenim un suc de llimona, de llima i de taronja, per fer un aire de cítrics. Aquí li incorporam un poquet de lecitina de soja, que és un pols de soja, i ara el turbinarem amb el Saturmix. I aquí tot començarà a crear-se un aire per al nostre plat.
Aquesta espuma que tenim aquí és el que nosaltres li dèiem l'aire de cítrics. Ara cuinarem les gambes, una petita cocció, que el que hem fet ara és ficar-li un palillo perquè la gamba quedi recta. Les cuinarem aquí de dins d'escamado, que és un forn japonès que és de brasa, i li donarà aquest sabor típic de la brasa quan feim les gambes. Tancam l'escamado per donar-li un poc de sabor d'escaliu i li donam un minutot aquí de dins i la terminarem amb el soplete per donar la cocció justa de la gamba. Penseu que la gamba ha de ser una cocció molt delicada, molt ràpida. Ja tenim la gamba feta. Ara anem a fer el platat de la gamba, que ja acabem de treure la gamba ben calenta d'escamada. Vale, aquí anem amb el gel d'espirulina i d'algues. Aquí anem amb el gel de pomelo. Un olioli de cebollino, que és un olioli tradicional, normal i corrent, però en vez de posar all, posem cebollino. Aquí posem un trosset de taronja per donar un toc refrescant en el plat. Aquí anem amb les gambes. I ara aquí anem ja acabant el plat amb les potetes de la gamba. Estic cruixent el plat. El que volem és que reutilitzar el que hem anat explicant, de reutilitzar tot el de la gamba. Aquí ja posem l'aire de cítrics. I aquí acabam amb una sal que tenim feta per nosaltres de taronja. I aquí teniu el nostre plat de gambes a la flama amb gel de cítrics i espirulina. T'han tocat, tu? Ja ho estan tocant. Ara estan bé damunt, Andreu. Andreu, mira. T'he agafat una xucla perquè l'emplis d'esquerra. Mira, ja tindrà més que. Tu que li tenies marina l'angostino. Tanta sort. Ara podrem podràs utilitzar posar aquell llumet de xocolata. I mira que és bona aquesta pedra. Sí que és bona, ja és, te la regalo. Andreu, està-me damunt, si no n'hi ha aquí, anirem a l'altra pedra. Perquè ara sí que hi ha quicut bé. Ara. Ah! És poc, un altre pis. No ho sé, o un lletí, no sé què és. O un mafull, és algo, però no duc un carroig, però duc. Tu és un carroig? Una ristra, mira. Jolín! Una latxa i tres serrans. Mare de Déu, t'has tornat un home de canyeta, eh? Això és una latxa, una espècie de sardina. Diuen que no és tan bona, però jo crec que aquesta va menjar, Andreu. Boníssima, això damunt la torradora. Oh. Mare de Déu, espera. A més, mira'm si agafes un parell més, perquè avui carrots no sé jo què farem. Bueno, almenys hem agafat serrans. Sí, no, serrana frits i latxa i... Haurem de sopar d'això. Andreu, comentem un poc la cònica d'aquest mundial que guanyà ara a Sagres. Tu veus avui el que ens costa agafar un carrot? Perquè sí. La gent se pensa que és fàcil, però sí. Llavors van guanyar aquest mundial per dècimes de punt, com aquell que diu. Però van guanyar per equips. Van guanyar per equip. Varen fer tercer, sext i sèptim, per mi va ser. Vareu ser regulars i en puntuació sí. Final vareu guanyar. Exactament. Bueno, segur que Sagres en altres se mos dona bé, però, perquè la vegada que en altres anys també feren campions d'Europa per equips. Sí, bé, la veritat és que s'estreva tant allà a Sagres com abans a Peniche, que també van fer campió d'Europa el 2011. Sí. I ara un altre... I el 93 també. El 93, 97. Sí. I ara, el 2011, i ara Sagres un altre pic. Ara campió del món allà un altre cop. És a dir, que bé se mos dona Portugal. Andreu, i ara deus tenir per triar l'equip espanyol. No deu ser fàcil, perquè són els nivells molt, molt similars, d'uns en els altres, no n'hi ha un no que destaquin. Exacte, no hi ha aquelles diferències que hi havia abans. Ara estan molt igualats. El que sí que envia és aquí on se fa el campionat. És a dir, si ho feim en el nord, o aigües perescudes que siguin més en el nord, doncs canviem l'equip en funció de les aigües. Del tipus de fons. Exacte. La veritat és que hi ha una gran diferència entre quan vosaltres pescàveu i l'actualitat, perquè actualment l'amalgama de pescadors que tenim és molt variada. És a dir, vosaltres antes éreu tres i després hi havia els ajudants. Avui en dia tenim, gràcies a Déu, tenim... Teniu cantera. 20, exacte. Hi ha 15 o 20 pescadors que en qualsevol moment poden acudir a un campionat de segons quines característiques. És a dir, no estem tan obligats, perquè la majoria són boníssims. I no són més bons que nosaltres, perquè nosaltres avui aquí no agafem res, Andreu. Per mi haurem de dinar de serrans o sopar de serrans. Mare meva,
tu m'has duit a agafar Carles Rojo, m'envies d'ensenyar, però no m'apareix que... No, tu m'havien d'ensenyar. Uep! Què ha estat, Andreu? Ara. Què dus? No ho sé. No ho sé, però podria ser... Pesa. Un gallet, podria ser. T'apareix. Pesa. Sortiu molt així, plegats, per això? El meu fill pot, perquè com que ell sempre és per fora, sortim colta i ballada, però pot. Surt sempre la meva dona. Com a Josep, a on fas feina, tu, que sempre estàs per fora? Hombre, man, des de que vaig començar a estudiar, entre feina d'estar embarcat i això, pues estic... Com està embarcat? Sí, faig feina ara de... Estic a la companyia de Baleària, de segon oficial de coberta. I res, i ara aquests dies encara estic de vacacions, encara me queden un parell de setmanes. I després, pues, m'entorn. Per això vaig i ven tantes ballades i tampoc no tenc una vida molt, molt estable, per dir-ho així. Estàs molt de temps a fora, sense tocar que teva, o...? No, ara o no? Estic dos mesos. Dos mesos de feina, dos mesos de vacacions. Què dius? Sí, no, normalment ho feim així, ara. Tu de nit ja des que volies ser capità de barco, no? Sí. Encara no ve, però almenys... Poig a poig. Almenys fas feina... Vaig fent camí. ...del que t'agrada. Vaig fent... Exacte. Au, que jo, per mi, n'he pres de fer dobletes. Ala! Au. Què t'apareix? Patró, que s'anima. Un altre. I som de mida. Tenies raó que mor engronçaríem. Però, malament mor engronçam. Vaig que tapam ja es cula en el poala. Aquest pit dut se'n fos. Segur, però. Aquí dius? Sí. No, duim tot. El conec bé en sopes. Això duc almenys un en fos, si no serà un dento. Això no és cap serrada. Cal que t'entereta, potser. Ah, no. Tots serranots. Jo també trec, què te penses? Au, idò, jo dos més. Tu també? Dos més, jo no me volia quedar darrere. I serveix de qualque cosa, que separat el que duis. Per estar tan a prop, no són molt grossos, aquests serrans. Sí. Aquesta roja aquí engafada està bastant sortida, també. Jo crec que amb això ja tenim. Podríem anar a agafar quatre batges per fer un poc més de variat. I tu vols fer un brou? Hombre, un brou que estigui... Que no sigui un monocultiu. De categoria. Ah, que no sigui un monocultiu. Vaja. Ara un parell de serrans aquí, ara va aquí allà de sant. O ara ja, també mos sé d'això, ja. Disfrutar. I doi, has de saber que disfrut molt, tu, això. Jo també, estic disfrutant. Qualque vegada, vaig qualque frana, jo. Què li deia vosaltres, aquí, pollant-se? Hombre, qualque frana, nosaltres li deiem, hem fet una buida. Una? Una buida. Una buida. I de fluixa quan t'ha anat, enguany? No l'has provat? No, ha bastant bé, som per Verderol. Llampulla, poja, n'hem fet res, poja de cosa, 4 o 5 llampulla, vaig fer. Ara Verderol, no, Verderol, si mateix em van fer un bon grapadet. Más o menos, jo crec que el culte em vaig fer una vintena. 4 sortidetes, 2 i 2, demà 3... Tampoc no... Està bé, està bé. No m'agrada tenir molt de peix. Tenir peix a la gelera no és bo. Jo també. Clar que sí. Quin és el peix que t'agrada més a tu? Mem, jo, si me l'has de triar peix... Claro, tu l'has de triar. Aquest. Serrans. Frits. Bollit, mirada de tota manera, m'encanta. I els grossos torrats. Torrats, també són molt bons. Ara, si la meva mare és un peixet de tallada, doncs te diria que jo m'agrada molt ullall. Ullall m'encanta. Trobo un peix i per bollir, doncs jo m'agraden molt les pinxes i les granyes. I tu, Josep, què? Quina és el peix que t'agrada més? Hombre, jo si me donen a triar, jo sempre som de Verderol. Del Verderol? Jo, el Verderol sempre ha estat per jo que més m'agrada. La planxeta, un pot de llimon, un pot de jugues, un pot de piquirillo. I no necessito res més. És un peix que jo més m'agrada. I com que jo me'l puc menjar 4 pits a l'any, per dir-ho així, i si no faig feina, perquè si faig feina ja no em menjo. I poques espines que tens. I poques, ja. Saps de bo de menjar. No gent complicada. No has d'espipallar res. Dona Jaume, per on anem a pescar les vaques? Jo ja he acabat de treure. Mira, idò, molt no podrem anar ara. Provarem aquí davant de la Murta, que hi ha un uller. És el que tenim més a prop. Provarem aquest. I si aquí no fa... O sigui, hem de tornar, idò. Sí, de tornar. M'ho farem molt bé. I si no, doncs m'ho aniré endavant punta avançada, que hi ha un ull molt gros. Bona idea, bona idea. Sí. Au, vinga. Música.
començar? I vosaltres dues vareu començar amb en Joan i la Daniela o el vareu afegir després? El grup va començar i poc després en Joan me va demanar amistat i ja vaig començar amb ells. Vos vareu conèixer a través d'internet, sí, de Facebook? De Facebook. I ja vareu començar físicament a veure'ls i fer excursions i fotografies? Ja feien la pàgina i quan mos varen afegir, o almenys jo, i bueno, a partir d'aquí pues, t'enganxa, mos ho passat molt bé, les excursions són estupendes, així que... I tu, Fanny, també fas fotografia? També. Dins el meu... Combina d'excursió amb fotografia? Sí, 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 jo també, apoi, el que passa és que depèn de la persona. I tu, Isa? Jo no públic fotos, jo per m'agusta i vaig a les excursions. Jo m'agrada estar molt així, en marxa, no? Activa. En marxa, activa, perquè ho som. I vos veig molt, em feia sovint, excursions i deixes. Sempre sou la mateixa gent, però... O se pot afegir qualsevol, a través de la pàgina, pues, a través de ja m'ho puc apuntar, qualsevol se pot apuntar, no? Sí, sí. I a través de vosaltres dues, per internet, per Facebook, ho haurà seguit més gent, o amigues vostres, o... Bueno, sí, en el meu cas, sí. Sí, no? Hi ha gent que, pues sí, i jo les de segueix que ell, de totes formes, igual que en Elisa. Dóna vida, és un... Sortiu molt sovint. Cada setmana o...? Els dijous sols normalment i llavors els diumenges. Cada diumenge sortir? Cada diumenge se sol sortir. I sol haver una excursió express que mos apuntem només dos o tres perquè ve a l'hora, dit d'avui per demà, clar, no te dona temps a apuntar-te i apuntar-te només són quatre, però... Sí, com que ja per anar a fer un cafè, eh? No, mos anem a caminar, però... A muntanya. Molt bé, seguim, mira. Bé, Joan, ara ens trobem en el mirador Son Bullosa. Que mos pot contar d'aquest lloc, d'aquest punt? Bueno, supos que el nom ho té per sa finca, i el mirador mos està divisant pues, ja el camí cap a Canyaret, a part de Llucalqueri, i en el fondo, pues, com veus, tenim el vent de vall, i la punta famosa de Sóller. De totes les fotografies que heu fet durant tots aquests anys, n'hi ha qualcuna que sigui més coneguda que les altres, més emblemàtica? Tenim un parell, sí. Mira, aquesta és una foto, sí, com vols, una foto guapa. Aquesta és una foto d'en Pedro Paeres, va guanyar un dels concursos que varen fer en el grup, el Torrent de Parells. Torrent de Parells, sí. Sí, i és una posta de sol. Aquesta foto va tenir de 1750 likes. Per fer aquesta foto hi va anar a veure 3 o 4 vegades, perquè sempre que hi anava hi havia ningú, o no hi havia llum... Hi havia qualque cosa que no anava bé. Exacte, exacte. I ja saps, les fotografies, quan segueix alguna cosa en concret, és quan tenen la seva dificultat. Això, en lo particular, també em va passar una vegada amb una fotografia. Quan vam arribar al pontatge, ens vam adonar que la figura que té, si veus, el pontatge, només la part del pontatge, ja té una forma de dalt del cor, no? I llavors el que vam cercar era a veure si trobàvem una roca a baix que ens completés aquest cor. Per Sant Valentí, per saludar el grup i dir que aquí teniu el cor d'espontats. No només hem d'entretenir la gent dins que seu, sinó que les hem de treure de fora per fer fotos i vam començar a posar concursos en solo que era far mallorquí, aves de la mar. Ara ja estem als concursos, les hem aturat i hem organitzat un concurs trimestral. Tots van publicant fotos, fins que arriben fotografies que tenen més de 200 likes, les passam a la final trimestral. I les que tenen més de 400 likes passen a la final anual. I molt vol representar la millor foto del grup. Ara t'ensenyaré la foto, va ser la primera que vam publicar el setembre de 2015, quan vam començar el grup. Com veus, és una alba feta a la plaia de Muro, i vam posar aquestes paraules. Hoy no es un amanecer cualquiera, hoy es el primer amanecer del grupo Vive Paisajes y Costumbres de Mallorca. Per fer aquesta foto, t'has de ficar molt pres per anar de pau amb el Muro, saps? Però anem tirada. Però a nosaltres mos compensa tot. No és un esforç per nosaltres, és un hobby. Què t'ha pres, Tomeu? Sí, seguint l'excursió i més endavant, més fotos. Que encara mos queda un poquet. Thank you.
Mira, mira que dur. Mira que dur. Mira. Hombre, som hombre. Som molt bo, som molt bo. Menor mal que n'hi ha un de bo aquí. Hola! Menor mal, hombre. Ja, i no, bé, no. A xerrar que és més gros que el Carroig. Correcte, no és raro que t'estiràs, tu, eh. Eh, un Carroig i mira quin xerrar. Pedrito, no trobes que podries fer un pot de... Tiri, tiri, tiri. Ara anem, ja ho estic ignorant. Saps què farem? Ara m'anaràs tu i jo pescaré. I ja has pescat fins ara i no agafar res. Mentida. Jo te faré de per què. Ja s'ha picat. Ja s'ha no, picat. No m'he picat gens. Tiri, tiri, tiri. I no me'l traguis que me'l picaré. Has dit que és de vermell. Sabeu que és de roca. Mirau quins serrans. Enormes. I amb aquest carrot, saps què farem? Crec que convé molt el lo. El trobes petit. I d'aquí una temporada de dues ja el tornarem a visitar. I la venga, no venga. Sí, sí, sí. Jo anem-hi. Molla'l, molla'l. Fins a la pròxima. Que te vagi bé. Hem d'intentar ser respectuosos amb la mà, perquè si tu te portes ben vella, la mà se porta ben tu. El karma. Ara en agafarem un de més. Ni ben ni punt. Andreu, tu ara estàs ficat dins la Comissió Mundial de Diversos Aquàtics, no dins la CEMAR, no? Sí, ara fa com a... ja deu fer quasi dos anys. Quina funció ets la teva, exactament? Les qüestions tècniques, les qüestions d'ara quan hi ha diversos països que sol·liciten a la seu del campionat del món o l'europeu, fem un estudi, enviem una persona que vagi a veure el puesto i després determinem si és vàlid o si no és vàlid, si se pot fer el campionat allà o no. O sigui, bàsicament són temes de reglaments i de... Sí, preparar... I organitzatius de... Sí, que si l'estructura sigui bona, que tinguin embarcacions disponibles, que l'hospedatge, per exemple, sigui adequat, que no sigui massa car... Aquí és que se queden sense participar, perquè dins el seu continent hi ha també per seleccions. Se fa l'europeu, el campionat d'Europa, igual que se fa el panamericà, i Oceania, és a dir, cada continent fa les seves competicions. Cada continent aporta els seus països. Ara, el poc que t'ha buit a tu, l'he agafat jo, Andreu. A tu n'ha agafat pop. Sí. Jo m'he mogut per menys amb molt llavi... Però és gros, aquest? No, el mateix. No, aquest és molt gros. És gros, vinga. Si això és un poparro, Andreu, si això és un pop, fa 2 quilos, tio. Aquest no el mullaré. Home, si és un pop de 2 quilos, podem fer pop en ceba. Home, tu el cuines molt bé, també. Ai, ja s'ha mullat, el pop. Andreu, d'una manera... Jo no sé què passa. No, no, la veritat és que no m'ho esperava mai. Jo tampoc. Anant amb el millor pescador del món, que és molt bo. Igual que tu. No, igual que quan jo, no. Quan pescaves també de submarino. Ei, pinito l'he fet també. Qualque vegada t'he guanyat. I van a guanyar... Sí, això sí, això segur. Poquetes, però qualcuna. Ara em pujo. Has acabat res? No, per dir que sí. Encara n'he d'Andreu, o no? Sí, de tant en quant hi vaig. Però m'agrada més anar-hi... En Sivan. Ets un pescador de fred, idò. M'agrada agafar qualque llopet. Com quan te guanyava qualque vegada. Agafaves de llots, tu, antes, me'n recordo. Ei, qualcun he agafat. És un pescador de llots. És un pescador raro, perquè t'agrada més pescar en Sivan que en l'estiu. Sí, jo. Sí, al contrari dels altres. I campeant, que estat? Què t'apareix? Uepa! Un altre carrotjat, menys mal. Quan hi ha dos i tu cap, eh? Sí. Que te quedi clar. Però aquest també l'hauràs de mullar. Pots estar segur. Més normal que engafa de petits i en arribant a la llodera buida. No ho podràs comptar. No, i te faries abusa, de més. Me faries abusa. Aquest d'aquí un parell d'anys faràs a mida. Mira quin pop he tornat a agafar jo. L'hem de deixar anar o no? Sí. Clar, quan tu t'has mullat el carrot, ara vol que jo mullis pop, no? La majoria de vegades solen ser petits, els pop, de totes maneres. Sí, per aquí al mig són pop petits. Andreu, quin campionat arriba a guanyar tu quan eres pescador? Buf, em vaig guanyar molt poquets, perquè en aquell temps era molt difícil competir contra vosaltres. Saps que n'hi havia de fieres. Estaves tu, hi havia en Joan Ramon, hi havia en Alberto, hi havia en Pep. És que éreu una animalada de pescadors bons, i si no te dedicaves en sèrio, tota la setmana hi havia massa nivell. Hi havia molt de nivell, ja. Encara em vaig guanyar qualcun. Vaig guanyar qualque prova del campionat de Mallorca, a Cala Bona, i vam fer... Te vaig guanyar qualque vegada. Sí, home, qui més, qui menys. I després algun campionat... Guanyar no, però després un internacional a Gijón, aquell que se deia Gijón, vaig fer... Ah, sí, un Costa Verde d'aquells. Quart, després a Noruega, la primera prova vaig fer quart, també. Feies el teu pinito. Sí. Ara, va, però és que sí, però... Ara, Quicut! Però no és per on haig, Andreu. No t'aturis, que han de ser... No m'aturp! Ara ja tenim pell per sopar, vinga, no aturis. Ho sé jo, que ara no és per on haig. De tot una sí, però ara no és per on haig.
Perquè... No sé si ha obert la boca o tenen fred per aquí baix. Carrotxo és. No té tan segur jo. Almenys pesa, però. Això deu ser un carrotxot que té la boca badada. Sí, però no ha pegat ni una carabassada en tot el camí, Andreu. Jo per mi hi ha pollon, un esparraiot d'un. Què hi ha de junt, no? Una baqueta. Una altra baqueta. No. Ué, una donzella. Una donzelleta. És guapa. Sí. Rara que no l'hagi robada. No, però bé, ben enginxada, no? Sí, sí. Per això t'ho dic. Ara en duc un. Jo en duc una altra, Manolo. Home, oh, jo és una baqueta. Oh, jo també. Manolo. Crec que molt podem anar. Aquí són molt petitones i podem anar provant. Ja per allà on hem de fer l'arròs. Hem un altre uller i podem anar a veure amb... Ai, no, no, sí, no, ja fam un parell més. Però bueno, ja avançaran camí. Exacte. Eh? Ai, vinga. Molt bé. Jaume, ara ja estem davant la punta avançada, no? Sí, provarem aquí... On vol provar-se? Aquí, per aquí, que aquí hi ha tot això, aquí és un ouller. Podem provar per aquí i veurem si ja fan quatre baquetes. Josep, i tu quan tens d'estar lliure, que te toca? Amb què passes, tens? T'agrada venir a pescar o tens altres...? Bueno, tenim bastantes aficions. De port? A part de pescar, pescar en canya no hi sol venir tant. Antes solia anar a pescar més amb escopeta. Què dius? M'agradava un poc més, podies triar un poc més el peix. Que guapo el fot de la mà. I també faig escalada i també faig submarinisme. Ah-ha. Així que sempre estic ben entretengut, sempre tinc coses a fer. Quan vas de submarina, què sol que fas? Peix així de roja, batlles, tors... Corballs? Sí, els corballs, si ha sort, colles còrpora... Ja duc algo, els peixos? Sí. Idò, una ulleta. Ja està bé, aquesta. Meixa ja, guapa. Tresilla, que no anaven de res, nosaltres, però... és una bona pescadeta. Sí, jo crec que ja podem començar... Els petitets per brou i els altres per fregir. Ja en tenim abastament. Com podeu veure, fem un bon equip. Ara en Josep i jo que hem de fer lineta en el patró el peix i ell li farà les llenques en els més grossos, no sé si en patró, i llavors ja estarà tot a punt. Sí, Joan, antes m'ha dit que tu havies guanyat un parell de concursos de fotografia. Sí, contem això. Contem. En Joan, pues sí, de tant en quant ell va posant concursos a la pàgina i, bé, concretament, jo els que he guanyat han estat un d'artesania popular, mallorquina, amb un senyor que feia corda. Després vaig guanyar, bé, un de Setmana Santa. I dos de molins, un que era el tema del concurs, era Molins de Mallorca, i l'altre tema era la flor de Matler, el que passa que vaig agafar la flor de Matler amb un molí a darrere. I va quedar bé. Va quedar tan bé que va guanyar. Va quedar. I tu, Mari Carmen, quin temps fa que estàs en el grup? Mira, este año, por febrero, hará 4 años que estoy. Sí, y llevo 2 que hago todas las excursiones los domingos y a veces los jueves en excursiones express. La verdad que me siento... Vamos, ¿cursos que haces cada semana? Sí. Y como hace 2 inviernos que no trabajo, pues lo aprovecho y para mí ha sido lo mejor de lo mejor que creo que me ha pasado. Una monada, sí. ¿Y vosotros siempre hacéis esas fotos de la vorera cap a la mà? O també voleu embarcar qualque pic i heu fet fotos de la mà cap a la vorera? Ja m'agradaria, normalment de la vorera cap a la mà. Però no teniu medis per fer-ne... No tenim medis, però en trobar qualcú que tingui una barqueta que mos convidi, encantats anirem a fer fotos des de la mà cap a la terra. Bé, doncs ja ho sabeu, si teniu una barca i sou aficionats a la fotografia, aquí hi ha un bon grup per anar a navegar plegats.
sí, però hem de quedar clars, no? Ah. Que no faci vent, que faci... Bé, que hagi més bon temps, que hagi més bon temps. Bon temps. Sí. Si no fa bon temps, jo no veig. Es quiten en barca, ho sol enviar. Ah, primer sí, temps que vale, fa. Vale. Vinga. Joan, on estem ara, exactament? Bueno, ara estem a l'escar d'en Vida. Uh-huh. Eh? I és un escar que, ja, que veus que ja està un poc en ruïnes. Eh? Però és un escar que en el seu temps, pues, com veus, pues, ha tingut pues, les seues barques, aquí la gent de Llu Calcari pues, treu la barca. Llu Calcari que el tenim aquí dalt. Llu Calcari el tenim aquí, va, aquí dalt, sí. Els camí d'Espintors continuen, eh? Sí, sí, fins a Vents de Vall. Uh-huh. Eh? Però nosaltres, per avui, jo crec que ja hem fet la ruta sí, sí. I quedarem aquí. Uh-huh. Però, bueno, te puc ensenyar, si vols, un col·laix d'una uh-huh. altra excursió que vàrem fer, que és la mateixa ruta. La mateixa ruta, de mateix uh-huh. punts. Uh-huh. I jo crec que uh-huh. Podràs veure també que és una excursió que la puc fer. Sí, el que hem fet, però amb imatges. Sí. Normalment la feim fins aquí, aquesta excursió, fins a Llu Calcari, o seguiu? Sí, normalment la feim fins aquí, amb aquesta excursió, com t'he dit, segueix fins a Vent de Vall. A Joan, i que suposa per voltes, per aficionats a la fotografia, viure aquí a Mallorca? Bueno, jo crec que és un plus especial que tenim, saps? Perquè la mà cada dia la pots fotografiar de distinta forma, saps? Cada dia hi ha una aigua, cada dia hi ha una posta de sol... Tenim de tot. Tenim de tot. Mà, muntanya, tot. I Daniela, tu sí que haguessis de recomanar als aficionats a la fotografia, que facin fotos relacionades amb la mà, quines excursions els hi recomanaries? Pues una de les excursions bonita i fàcils, con acceso fàcil, és la de Caló de Belém, pasando por Naclaro, que es una cala preciosa, con aguas muy bonitas. Luego otra excursión es a partir de Salmonía, uh-huh. Por Escaló Blanc, el puente natural, llegando a Calabar, que es a la bonita Calabar, que es virgen. Mem, i amb tantes càmeres i tant de fotògrafs, no trobeu que la millor manera d'acabar reportatge és fer-me una foto? Me pareix perfecte. Aquí. Excel·lent. Ok, jo vull col·locar la càmera. Molt bé. Bé, bona gent, gràcies per haver-me convidat en aquesta excursió i després fer-ne una altra amb vosaltres. I nosaltres també, i gràcies a vosaltres i gràcies a gent de la mà. Vinga, fins una altra. Adéu. Veig, és un carroig. Claro. Què te pareix aquest? Que l'has robat, també. No, ha vingut bé a passar el boc aquí. Ja era hora de treure'n un de curiós. Aquest ja per mi ho poden deixar. Te pareix? Hombre, hem de fer qualque soperino. Me deixes que... Te dejo, este no importa que lo tires. Però mira, l'he agafat per damunt el morro, vols? Quan no piquen com toca. Justet. No piquen d'així com toca. Quasi estic per fer-ho. Jo en això de... Tiri. No és molt gros. Bueno, però aquest ja està bé, ja té una bona talla aquí. Aquest ja el poden deixar. Va, li talla la cova ja directament, no? Jo crec que sí. I si el poden dins la gelera en la cova tallada. Important, lo de tallar la cova, per diferenciar-los dels carrojos de la pesca professional. Se t'ha enviaixat perquè el resto de la cova s'ha de poder prendre la mida, però aquest la fa de sobre. Els carrojos han de fer 25 i aquesta fa de sobre. Què fa? La meva mà fa 25 i aquesta fa 30 i pico. Ara en duc un de bo. Pedrito, crec que no serà un pop. El meu sí que no és un pop. T'has capat? S'ha apollat. Avui no és el meu dia. I doncs jo crec que aquest ho és un pop. Creus que és un pop? Un altre carrotget. D'aquest petitet. Tiri. Que s'anirà... S'anirà perquè no ha vengut, no? Què passa? Que duia xerrat amb mi. Ah, punyetera. I per així que era més gros. Però també anirà a fer companyia. El mullaràs també en aquest. En els altres. Pedrito, ara en d'algun. Ja, home, Pedrito. Els carrotges que hem agafat, els en te pot dur, però jo considero que són carrotges que esperen mig any més o... Tu només vols dir grossos. I què hem de fer amb això? Si vols hi pitzau, la panxa està ben plena. I té a la boca encara en té més. I no tenen gana.
I ara, clar, estan plens. I no van picar. Per tant, aquest també el mollarem, Pedrito. Molla, molla. Vinga. Adiós, amic, que ho passis bé. Ara, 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 Andreu, ara per mi. Ara! Ja era hora. Ara, i aquest per mi és guapo. Amb això no m'ha de fugir, Andreu. No és petit, però tampoc és una bèstia. Però aquest pentura ja no es podran quedar. És una mollereta. Ui, per aquesta no la moll. Això és el meu peix favorito. Saps quina cap més fina que té? Va, amb aquesta faig com una espècie de ceviche. No ho diguis que té fam. Oi, espectacular. Sí, doncs, és una ja... can fina, blanca, i d'allò el podem anar a cuinar avui vespre. I d'alerta que no caigui. Ou, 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 ou. Ara m'ha fet il·lusió. M'ha fet il·lusió, aquesta mollereta. Avui, els lots. Vinga. Brots a darrere. I partim, que jo començo a tenir gana. Ara sí, Pedro. Ara sí. Ara sí. Ara sí. Ara bueno, ben vinga. Ara ben bo. Ara ja he de menjar. Vinga, men, si és bona, i aquest és gros. Mira, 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 ara com es tira. Aquest és bo. Amén, si és vera. Ara és més bo. Ara és més bo. Amén, si és vera, que aquest és gros. No m'has dit cap vegada fer això avui? Això de bombar. Ara ja he de bombar. Jo he dit que s'arremenava molt. Ara ja sí que tenim el sopar. Oh, menys mal que... Queda la darrera. Quina estirada que m'ha pegat. Queda la darrera calada, oh. Ha estat la bona. Sí. Fevia, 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 que és bo. Fevia, fevia. Tiri! Aquest sí que sí. I aquest se l'ha pres la senyorita Pepis, que dus. És que tenim. No ha sortit. Hombre. Idò. Vinga, el te... Hombre, aquest ja és bo, Andreu. El te deixaré agafar perquè passis gust. El que vols és que me piqui jo. Ja que no n'has passat gaire avui, almenys em passaran els meus. Aquest sí que ja no hi anirà la mà. Ha costat tot el dia, eh? A la darrera calada, Andreu. Mare, ha valgut la pena, un carroi ben guapo. Ha valgut la pena, eh? Clar que fas tu. No, tu. Ah, em pensava que eres tu. Home, jo el tinc que agafar. No, això és ben cert. Bueno, ja m'ho vas, no ho veuràs. Perfecte, ja podem partir. Mare meva, sí. Ja me n'hauria anat, és perquè tenia molta fe, perquè jo ja m'hagués anat. Sempre, no hem de perdre mai la fe. Fantàstic. Guapo. S'estrella del programa. Un carrer ben guapo. Andreu, anar fantàstic en el final. Ha costat, carrer gros, una mollera, un carrer jo, un altre carrer no tan gros. I els serrans. Serrans enormes. Són espectaculars, aquests serrans. Però n'hi podem convidar qualcú més. Sí, perquè no acabarem tu i jo. El que hem de fer un dia, hem de partir en els galls. Hem de fer una pescadeta de galls. Està xerrant un peix molt mal agafat. Però tu, jo sé que tu ets molt bo. Un dels galls no és la meva especialitat, però ho provarem un dia. Ho provarem. Molt lots. Això ha estat la pescada d'avui. Ha costat, però al final ha sortit. Ha anat bé. Ha anat beníssim. Un dia genial, l'hem disfrutat. Mira quin sol ha quedat, la mà està plana. De tot, hem fet un pot de catalatge, però després s'ha aturat. I ho hem passat genial. Fantàstic. Fins la pròxima. Oh, quin sofridet! Hauràs de comptar de bon te ve aquesta recepta, eh? Bueno, aquesta recepta... El mou mariner, això. Aquesta recepta me'n record jo d'ella vallament, de quan era jovenet, que la meva predina feia aquest sofregir, un pot de ceba, un pot... I ceba, pràcticament. Sí, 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 no, res més. I aquí el peix que has marinat? D'aquí una estoneta comença a tornar blanc, el girarem i s'acabarà de coure amb això. Llavors, tindrem l'arròs fet, només serà posar l'arròs a dins un plat, que és quan és ben calent, i servint les llenyes. I te posam a damunt. Josep, n'has provat qualcuna d'aquestes? Jo, sempre aquí som a la barca, i mon pare cuina, que mon pare sempre cuina aquí. A la nostra ja cuina mon mare, però a la barca sempre cuina mon pare. Li agrada, ja ho veig, mira-ho. Això mateix començarem a tirar allà dins. Ara posem la tapeta aquesta i així no hi ha problemes de llevar les bàbules i així no te preocupes. Com veus, aquí no param, eh? En Josep se'n cuida de fregir peix, treure-lo i nosaltres dos de colar brau. Quin equip, això no pot ser mai dolent. Arròs de peix... De punta avançada. De punta avançada. Upei, Manolo, ja està, eh? Sí. Ja està. Endavant. Què fas? I tira el xarol ja? Ja. Ja, això ja està... Aquí li fot tot el quilo. Tot. No ho has dit que m'ho havia de passar. Sí. Ara, em bolli, doncs, més o menys 10 minutets, un quart, com a molt.
fam. Tu ja passi i veuràs. Bueno. Si li farem mal. No, hi ha una bona onjada. Ara ja no tinc gaire coratge de que me'l loa. Gràcies, rei. Un moment, Manolo, que ara ve... Sí. Traiem el plat, que ve... Vale. Hem de posar la part... La part allà. Posa'm un trosset de baqueta. Bueno, no, va bé. No, ja és, un trosset de baqueta. Ah, això ho és. Au, ja està. Ara això ja se caigui en un poquet sí, aquí. Sí. Què li trobo, Manolo? Bueno, no te dono un beso perquè no vas ben afeitat, però... No. Deixa-ho fer. Ho deixarem córrer d'aquesta manera. Josep, això és melassa. Bueno, això és cosa de cuiner, eh? Sí, però un poquet de tots. Estic molt content d'aquest dia que m'heu fet passar. I d'aprendre una vegada més una manera de fer un arròs de peix, i més a bordo. Perquè és el que tu dius. A bordo no ha de tenir totes les coses que necessites. No, purament peix. I com que n'hem agafat a bobar... N'hem agafat a costa peix. Bueno, no sé què hauré de dir per estar tan agraït. Però jo crec que hauríem de brindar. Jo crec que també. I per què brindam? Perquè potser ja tornarà una altra vegada. I per Naixana. I per Naixana. Que ho duia sempre a bon port. Que ho duia sempre a bon port. Exactament. Viva Naixana i viva aquesta família. Lotets, que això és el més gran. Salut. Salut. Salut.